Hola, bon dia. La meva presentació està molt relacionada amb la presentació de l'Anna. Ella us ha parlat de tot el que és el tema de programació per motius i s'ha evidenciat clarament quin és el paper tan important que té el professional de gestió i serveis a l'hora de gestionar i canalitzar totes les demandes dels usuaris, dels nostres ciutadans. He de dir que nosaltres hem plantejat treballar el que és la gestió infermera de la demanda, tenint en compte el que és el marc del Pla de Salut i el que és el marc de l'ANAPIS. El Pla de Salut, com tots ja sabeu, defineix com són les polítiques sanitàries i com és treballar a nivell del que és el marc conceptual de la salut. És molt important tenir en compte que defineix quatre eixos transversals en 12 línies de treball. D'aquestes línies de treball m'agradaria fer especial èmfasis en el que són les línies estratègiques número 2 i la número 4. La número 2 implica la implicació de tots els professionals. Hem de tenir en compte que nosaltres, sense els professionals, que són el valor de les nostres organitzacions, no seríem res. És molt important el paper que nosaltres tenim a dir, però no només els professionals sanitaris, sinó també, com heu vist, els professionals no sanitaris. Hem d'estar evolucionant, millorant, empoderant-nos contínuament per tractar de donar una resposta al ciutadà tenint en compte el model centrat en la persona. I per una altra qüestió, el que és la línia número 4, que és l'atenció sanitària, accessible, resolutiva i integral. Aquest punt és molt important, perquè si nosaltres estem potenciant tot el que és el tema de l'ANAPIS, en el qual s'està potenciant el fet que l'atenció primària sigui l'eix vertebrador del sistema sanitari, hem de ser capaços de, una vegada que obrim la porta, ser capaços de gestionar totes les demandes que puguem tenir. Moltes vegades ja sabem que la demanda que pot tenir un ciutadà, ell la pot expressar com urgent, ell la sé com urgent, però moltes vegades no és així. Però sempre hem d'intentar donar-li una resposta amb qualitat, eficiència, eficàcia, però sense oblidar que el sistema ha de ser sostenible, que hem de ser capaços de sostenir-lo econòmicament, amb resultats bons. Per això nosaltres vam veure l'oportunitat de desenvolupar tot el que és el tema de la gestió infermera de la demanda. A nivell de la direcció de l'equip d'atenció paramedicoral vam veure l'oportunitat de que realment hi havia una sèrie de demandes classificades com urgents, i aquí he de dir que estic totalment d'acord amb el doctor Verdú, que totes aquestes demandes de baixa i mitja complexitat s'haurien de veure a la primària, i vam veure l'oportunitat i vam pensar que podríem treballar de cara a alinear el que passa a nivell del taulell a el que les demandes dels usuaris estan fent. De tal manera que una vegada catalogada aquesta demanda, tenint en compte tots els canals que tenim per resoldre, tenint en compte totes les TICs i tots els medis que disposem, donaré la millor resposta possible. El procés de gestió de la demanda l'explica molt bé l'Anna. El ciutadà arriba i després una demanda. Hem de tenir en compte que a nivell de l'atenció primària, majoritàriament, el 75% de les demandes són demandes previsibles. Per tant, en certa manera, tindríem que buscar els canals necessaris per anticipar-nos en aquestes demandes. Renovació de plans de medicació, seguiment de crònics, totes aquestes coses que ja coneixeu. Ens quedaria un remanent d'aproximadament un 25%, les quals serien demandes imprevistes, no? Demandes que nosaltres no esperem, de les quals aproximadament un 20% serien demandes assistencials i un 5% serien demandes de caràcter administratiu. El taulell és el punt bàsic. A nivell de lo que és la unitat d'atenció al ciutadà, ells que fan la valora fan el primer contacte amb aquest ciutadà, decideixen quin tipus de demanda està fent. Si fos una demanda de caràcter assistencial, lògicament, podrien derivar-se bé cap al metge o bé cap a l'infermera, tenint en compte el que demanen. ¿Vale? En aquest entorn és quan s'afavoreix el desenvolupament de lo que és la gestió infermera de la demanda. Bueno, com ha dit abans el Javier, pues realment lo que és conceptualment el nom ha canviat molt. Tots hem escoltat parlar del que és demanda pura compartida, gestió espontània de la demanda, atenció urgent de la complexitat, atenció a processos aguts, també el que són intervencions a problemes de salut. Realment, la nomenclatura era molt variada, però bàsicament el que expressava era que la valoració i la resolució per part de la infermera d'una sèrie de demandes preferents i immediates que tenien una baixa complexitat, baixa o mitja complexitat, i que tenien la capacitat de resoldre. No? El primer estudi que es va fer en aquestes línies, encara que no va ser ben definit com el que és la gestió infermera de la demanda que actualment coneixem,
va ser el que serà l'estudi PIPA. L'estudi PIPA era un assaig multicèntric en el qual pues, es va produir en l'any 2009. Van intervenir un total de 38 equips d'atenció primària. Es van valorar més o menys aproximadament 1.600 pacients. I aquí el que es tractava de valorar era l'efectivitat d'una intervenció en atenció primària duta a terme per una infermera i comparant-la amb la d'un metge del mateix dia. De tal manera que no es van treballar tots els problemes de salut, es va fer una selecció, aquí els tenim els problemes, es van seleccionar 7 problemes, que van ser bàsicament les cremades, ferides, molèsties abdominals, mal de coll, dolor lumbar i símptomes respiratoris, alguns lleus de vies altes. Prèviament a aquest projecte es va fer una formació a totes les infermeres que van formar part del mateix i bueno, es va fer un període de valoració de 4 mesos en el qual es va veure que la resolució per part de les infermeres era de 86,27%. Molt bé. Ells consideraven que la visita de la infermera no estava resolta en el moment que la derivava a un professional metge. ¿Vale? Aquest concepte també ha canviat. ¿Vale? Respecte al que és el grau de satisfacció dels pacients, veiem que el grau de satisfacció dels pacients atesos per les infermeres era superior als dels metges. També veien que el que era la part de prescripció era més baixa per part de les infermeres, però no obstant es veia que hi havia més reconsultes pel mateix motiu al cap de 15 dies per les visites que havien fet les infermeres respecte als metges. Aquest va ser, en certa manera, el punt de partida. Què va passar? Va passar que, en certa manera, es va veure doncs, una nova oportunitat per les infermeres, però s'havia de regular dins del que són els col·legis oficials d'infermeria. Des del 2010 fins al 2016, a nivell dels 4 col·legis que hi ha a nivell de Catalunya, es va treballar tot el que podria significar el que és la gestió infermera de la demanda. De tal manera que finalment, en l'any 2013, es va definir què es considerava gestió infermera de la demanda. Bàsicament, per mi el més important de tot és arribar a aquests 4 punts bàsics. La gestió infermera de la demanda s'entén com la resposta que dona la infermera des del punt de vista del seu àmbit competencial a una sèrie de demandes relacionades amb la salut. Això és a dir, que pràcticament totes les demandes que són relacionades a la salut en certa manera les podria veure la infermera. No? Un altre punt molt important és el que defineix com a resolució. Quan us he parlat del projecte PIPA, considerava que la demanda no estava resolta si es derivava al metge. En aquest nivell jurídic es defineix que la resolució és sempre del 100%, independentment si la infermera deriva al ciutadà, a un altre, a un metge, a la treballadora social, a l'hospital, independentment d'això, perquè el que s'està fent és donar-li la resposta que ella té en base a les seves competències i les seves habilitats. I pel fet que decidir al metge o a l'altre professional no es considera com no resolta. I també una part molt important és que deixa de banda totes les nomenclatures que anteriorment us he explicat i se centra únicament en gestió infermera de la demanda. Vale? A partir de 2013 només es parla de gestió infermera de la demanda. I la diferència, el que és la gestió infermera de la demanda, del triatge. De tal manera que el triatge estaria més bé orientat a el que és una valoració del pacient per definir quina prioritat de temps hem de fer. No? Això continua reunint-se a nivell dels col·legis i en el 2016 es decideix en l'àmbit on es treballarà el que és la gestió infermera de la demanda, de tal manera que s'aplicarà a qualsevol àmbit de l'exercici de la professió de la infermera. És a dir, tant a nivell hospitalari com a nivell d'atenció primària. Per què? Perquè està basat en els principis universals del dret a la salut i del dret a la salut i del dret a l'atenció. I perquè la infermera pot tenir l'autonomia i les competències per donar resposta a problemes de salut. També fa molt hincapié en el que és el treball en equip, és a dir, el fet que el pacient no esteu només, sinó que el pacient és compartit i, en certa manera, tots estem obligats a donar-li una resposta a les seves demandes de manera satisfactòria i garantir la seva seguretat. Bueno, tots sabeu la filosofia de l'empresa, no? De tal manera que ens va marcar claríssimament quines eren les directrius i una de les principals directrius que es va marcar, tots ho sabeu, va ser l'accessibilitat. L'accessibilitat del ciutadà a l'atenció primària. Si l'atenció primària va ser aquesta porta d'entrada, és molt important que tingui capacitat d'absorció de la demanda, però també és molt important que siguem capaços de racionalitzar aquesta demanda. De tal manera que ens vam plantejar desenvolupar el nivell de l'equip d'atenció primària per desenvolupar el que és la gestió infermera de la demanda. Aquesta diapositiva ja l'heu vist, un any a rural, amb 26 consultoris locals, majoritàriament tots són consultoris rurals, és a dir, una població de menys de 2.000 habitants, exceptuant dos que són semirurals.
però només tenim un punt d'atenció en l'horari de matí i en l'horari de tarda. Tenint en compte tanta dispersió i tenint en compte les estructures que tenim i bueno, que realment moltes vegades ens trobem limitats a l'hora d'aconseguir recanvis de professionals, hi ha moltes vegades que a nivell dels consultoris pot haver només un metge o una infermera. De tal manera que tenint aquesta, en compte tota aquesta diversitat, tota aquesta dispersió, hem d'intentar donar la resposta al ciutadà en base a les seves demandes de la millor manera possible. I per això necessitava la implicació de tots els professionals, especialment de les infermeres. Històricament ja s'havia treballat tot el que és la gestió infermera de la demanda, no es coneixia com a tal, es coneixia com que era consulta espontània, es va començar a treballar en el 2015, les primeres dades són del 2016, el 2017 es va abandonar bastant com a conseqüència del que és l'aplicació del Real Decret de Prescripció Infermera, en la qual es va... I com observeu, la tendència és que el número de visites fetes per motius de gestió infermera de la demanda va anar baixant de manera que pràcticament del 2016 al 2017 va baixar un 25%. Des de la que és la direcció, la Comissió de Qualitat, ens vam plantejar la creació d'un equip de millora. Un equip de millora per millorar el que és l'accessibilitat, potenciar el que és la gestió infermera de demanda. Quin és l'objectiu? Bueno, l'objectiu en general, millorar l'accessibilitat. Tots ho sabeu, 24, a les 48 hores, als 5 dies i als 10 dies. Però l'objectiu que ens vam plantejar a nivell de la gestió infermera de demanda, ens vam plantejar augmentar les dades un 30% respecte a les dades que s'han ensenyat el 2017. Com ho vam fer? Es va crear un grup multidisciplinar en el qual va estar format per una sèrie de professionals, van ser un total de 100 professionals, va haver-hi 4 infermeres, 2 metges i un professional de gestió i serveis. És molt important el treball, és molt important que sabeu que l'equip, quan es va definir, totes les persones van ser voluntàries. I també que va haver-hi un acord per part de la direcció que les conclusions que arribessin a aquest grup serien concloents. Van estar treballant durant tot el 2018, especialment el que és el primer trimestre. No? Van començar de tal manera que el primer que van fer va ser una revisió i una anàlisi de totes les eines que podien tenir a nivell de la CAF. Bàsicament el que són les guies terapèutiques, és a dir, els problemes de salut que tenen una guia terapèutica pròpia, i el que són a nivell de l'ECAP, a nivell de l'ECAP es coneix com a consulta espontània, no? Que hi ha una sèrie de problemes de salut que tenen una sèrie de protocols, un total de 22. ¿Vale? Les guies de pràctica clínica, vam explotar tot el que és la informació a nivell de l'ECAP, l'estació clínica de l'atenció primària, ¿vale? De tal manera que ens estava molt bé perquè ens sortien tots els problemes, inclús ens donaven la possibilitat de que si teníem alguna situació especial per part del pacient es venia predeterminada, ens definia els escenaris, ens feia propostes de medicació. De tal manera que heu de tenir en compte que les guies de terapèutiques sempre la primera opció és una opció, una recomanació no farmacològica. Després ja comencen les recomanacions farmacològiques. ¿Vale? Havia un total de 100 problemes de salut, es van revisar tots. ¿Vale? A la part de baix, com veieu, aquí fan la proposta de medicació, no cas, el que és el cas de la lumbàlgia. I a la part d'aquí baix, en concret, hi ha una part de generar prescripció i registrar pla de salut, el que és el pla terapèutic. A veure, en aquesta part, tenint en compte la dispersió i el fet que les infermeres moltes vegades estaven soles, es va anar molt bé tot el que és el tema de propostes de prescripció. ¿Vale? Tant de propostes de prescripció com propostes d'IT. De tal manera que el fet que un professional estigui en un consultori i no tingui metge, per exemple, que li pugui validar tot el que és el tema de medicació, li permetria comunicar-se amb el consultori del costat o amb el seu metge si va passar en visita aquell dia. De tal manera que el fet de no tenir metge no implicava que no poguessin acabar de resoldre tot el que és el tema de la visita perquè estava vinculada a un tràmit administratiu com pot ser una recepta o pot ser una baixa. ¿Vale? Llavors, aquesta part l'havíem subentat per aquí i vam revisar el que són els motius de consulta espontània. Ja veieu, està aquí, és la icona aquesta d'aquí, a la qual havien tots aquests motius, un total de 22. Els que estan en negre no tenien cap protocol definit, per tant, actualment a l'ICS està valorant només 17, que són els que tenen protocol. Vale? En base a que aquí teniu una mica l'exemple de com seria aquesta consulta espontània, de tal manera que selecciona un motiu de consulta, hi ha una anamnesi en la qual hi ha un test prefixat que pot servir d'eina a l'hora de fer quines preguntes i quin és l'ordre de l'exploració que hauria de fer, proposes un diagnòstic, hi ha unes intervencions,
Vale? Bàsicament, aquí està el procés, observació, abordatge propi, però veieu aquí valoració alta professional. En el moment que l'informe de selecció de valoració alta professional, perquè compleix un criteri d'exclusió de dubtes, automàticament l'indicador que tenim actualment definit considera que la visita no està resolta, cosa que segons el real del TOC, que regula tot el que és el tema de la gestió infermera de la demanda, considera que sí estaria resolta. Això ja hem manifestat les queixes a nivell de les nostres direccions de SAP. Vale? Continuem, aquí pues, teniu la part de la IT, la part de prescripció, podeu consultar vacunes, podeu demanar analítiques, podeu programar la visita de seguiment, aquí teniu tot el que és el tema de llenguatge infermer, tot el que és el tema de les NICs, les intervencions, bueno, és una pantalla molt completa i hi ha una sèrie de motius que enllacen, veieu aquesta icona d'aquí, a lo que són les guies terapèutiques, de tal manera que el professional pot tenir totes les eines concentrades perquè li doni seguretat i l'ajudi a fer la valoració d'aquests motius de consulta. Els vam revisar, una vegada que els vam revisar, doncs vam decidir doncs, que dels 17 protocols que teníem establerts passaríem a un total de 40. Els que teníem de color verdosé són els que estan definits per lo que és l'ICS, els que estaven donant actualment, mentre que els blancs els hem posat en base a lo que són la revisió dels problemes de salut amb via terapèutica pròpia. Es va elaborar un document, es va consensuar, de tal manera que en aquest document tenia la finalitat de servir de manual pels professionals, de tal forma que si tinguien algun dubte poguessin accedir. En ell s'especificava el que era el motiu de consulta, quin tipus d'anamnesi se tenia que fer, quina era l'elaboració, quins eren els criteris d'exclusió. Lògicament, els criteris d'exclusió pues, dependrien del problema de salut, però bàsicament es va consensuar tres. Una, si el pacient reconsultava per aquell problema de salut, anava directament al metge, i si el pacient era un PCC o un MACA, que és un pacient amb les característiques especials, consideraven que també el tenia que veure al metge. Les intervencions i els diagnòstics infermers n'han decidit que això, tenint en compte que tot el que és el llenguatge infermer canviarà cap al projecte ètic, això ho haurem de revisar pròximament. Bueno, els motius es van presentar a l'equip i llavors vam pensar que podríem trobar una resistència i vam pensar que una de les coses que podríem dir-nos les infermeres era que no es trobaven segures a l'hora de realitzar exploracions, no? Llavors vam demanar el suport a el que són els professionals metges del nostre equip i vam fer una formació interna nosaltres mateixos i vam proposar un curs que nosaltres li vam dir així a nivell molt inspirador, el TOC Escolta i Mira, el TOC relacionat amb tot el que és el tema d'exploracions abdominals, el Mira, el tema de l'observació visual, molt important, i l'escolta, el tema de l'escoltació. Bueno, bàsicament vam aprendre com fer una valoració inicial del pacient, vam aprendre com fer una exploració respiratòria, abdominal, com fer una bona exploració neurològica, vam rebre el suport per part dels nostres companys de la unitat de rehabilitació de l'Empanadès per aprendre a fer una bona valoració del dolor mecànic lumbar i per fer una bona valoració de les torçades, perquè moltes vegades estaven en el dubte si l'havien de derivar per fer una placa o no. I en base a tota aquesta formació ens vam decidir a posar en marxa el projecte. Això va ser aproximadament finals de maig de l'any 2018. Vale? Mentrestant, havíem estat treballant únicament en el que eren els 17 protocols. I quan va acabar l'any vam fer una valoració de resultats i us podem dir que es van fer 3.408 visites relacionades amb motius definits pel propi PIB de gestió infermera de demanda. Ja sabeu que no m'agrada parlar del que és la resolució perquè considero que el 100% és resolució, però el que és l'indicador ens diu que un 63,17% de les visites van ser resoltes i tenim una taxa de visites de gestió infermera de la demanda per cada 1.000 persones ateses de 167. Està bé. Actualment aquestes dades han millorat moltíssim i es puc presentar el que és els resultats de... Bueno, això seria el resum, bàsicament, el que us he explicat, de tal manera que podem dir que 3 de cada 4 visites pràcticament, sent una mica generosos, estan resoltes per la infermera. I de cara al 2019, tenim les dades fins a abril de l'any 2019, us podem dir que ja portem 3.369 motius de consulta valorats per part de la gestió infermera de la demanda. I tenim un percentatge de visites no derivades del 67,43%.
Això, bueno, ens dona ànims a continuar, veiem que és una eina molt positiva en la qual infermeria té molt a dir perquè té la capacitat de fer-ho i té les competències per fer-ho i, bueno, podem continuar desenvolupant-la de tal manera que aquest any, com de cara al repte de noves incorporacions, ens hem plantejat una nova formació i un nou reciclatge, perquè no hem d'oblidar mai pues, bueno, que els professionals hem d'anar evolucionant. Aquí tenim una miqueta doncs, una distribució per motius de consulta, però bàsicament el fet que nosaltres som capaços de donar, les infermeres són capaces de donar una resposta a les demandes de salut dels ciutadans dins del nostre àmbit competencial i que hem d'aprofitar les capacitats que tenim per fer-ho. Res més, moltes gràcies.